transformació, comercialització i importació d'aliments bio també són activitats regulades per la normativa europea de producció ecològica i, per tant, són activitats que han d'estar certificades. Un dels aspectes més importants d'aquestes activitats és la traçabilitat. L'operador ha de garantir que el seu producte està identificat físicament i documentalment per evitar barreges i contaminacions. El CCPAE verifica aquesta traçabilitat. La traçabilitat en la producció ecològica, igual d'altra manera com en tots els productes alimentaris, és de vital importància per poder seguir des de l'origen de les matèries primeres fins també al client final. És a dir, d'aquesta manera, en cas que es detecti que un producte no compleix amb la normativa de producció ecològica, es pugui, per un cantó, retirar del mercat i, per tant, poder-nos posar en contacte amb tothom amb qui l'ha comprat i també arribar fins a l'origen o intentar detectar quin és l'origen de les matèries primeres i així també veure on hi ha el problema o d'on ha vingut la contaminació d'un producte. Només es poden elaborar aliments ecològics amb matèries primeres certificades com a bio. A més, el processament d'aquests aliments es fa amb mètodes físics, mecànics o biològics. Si en la transformació s'han de fer servir microorganismes, no poden ser organismes modificats genèticament. Durant el procés de transformació i elaboració d'aquests aliments, només es poden fer servir els additius que autoritza la normativa ecològica i que són indispensables per assegurar que la transformació es fa amb totes les garanties de seguretat i que no alteren la qualitat final del producte. Entre les tècniques d'elaboració està prohibit l'ús de colorants i, en el cas de les aromes, només es permet l'ús de les que són naturals. L'elaboració d'aliments ecològics es basa en el principi que, mentre són processats, els productes han de retenir el seu valor alimentari tant com sigui possible, sense perdre qualitats ni propietats.